Aquest divendres s'ha posat en marxa la nova oficina de turisme de Gavà, un servei específic perquè les persones que ens visiten puguin tenir tota la informació sobre el que es fa a la nostra ciutat. L'oficina està al centre de serveis de Gavà Mar i ara a la temporada d'estiu s'ha situat també un mòdul al costat del Monument a la Vela. L'alcalde Joaquim Balcells s'hi ha apropat aquest matí en aquest primer dia de funcionament. La nova oficina de turisme de Gavà té la missió de gestionar i difondre la informació dels recursos turístics de la ciutat i oferir serveis d'orientació a les persones usuàries. A més de donar a conèixer els recursos naturals, culturals i patrimonials de Gavà, també contribuirà al seu desenvolupament econòmic, donant suport a l'oferta actual d'establiments i serveis i impulsant noves accions de dinamització a Gavà Mar. Dins les accions que estem fent per desenvolupar un projecte de platja, de qualitat, d'activitats a la zona de Gavà Mar, aquest servei nou que posem en aquest any, en què volem és que sigui això un punt d'informació en contacte amb els ciutadans de Gavà i amb totes les persones que utilitzen la platja de l'àrea metropolitana i també que fan de la nostra ciutat un destí turístic. L'oficina de turisme facilitarà als visitants informació sobre restauració i allotjaments, els principals atractius naturals i culturals de Gavà, l'agenda cultural, lúdica i esportiva, la ubicació dels punts de socorrisme a la platja o els serveis de transport, entre d'altres. A més, informarà l'usuari sobre l'exercici adequat dels seus drets, resoldrà consultes, impulsarà la creació de recorreguts virtuals i elaborarà paquets turístics de dia i de cap de setmana per la ciutat i el seu entorn. El nou servei està instal·lat al centre de serveis de Gavà Mar, encara que durant l'estiu hi ha també un mòdul ben a prop del passeig, a l'alçada de l'Avinguda del Mar. Perquè la gent comenci a conèixer el que és l'oficina de turisme, el centre de serveis està, encara que tot i que estigui a primera línia en el passeig marítim, no és un lloc tant de pas. En canvi, aquesta ubicació és l'entrada principal per anar a la platja, llavors es visualitza molt més. El servei forma part de la xarxa d'oficines de turisme de Catalunya i també donarà informació sobre altres destinacions turístiques de la comarca. Durant el que queda del mes de juny estarà oberta de dilluns a divendres de 10 del matí a 2 de la tarda. Aquest serà també l'horari de la resta de l'any. Al juliol i a l'agost, però, en ser temporada alta, el servei es donarà també a la tarda.